una petita introducció de la programació orientada a objectes. Recordem que el nostre objectiu principal és programar bé i, per tant, volem produir programes que siguin fiables, fàcils d'entendre, de modificar, de mantenir i també de reutilitzar. Què passa quan tenim programes molt llargs, que se'ns fa molt pesat? I, per tant, necessitem poder descomposar-lo en mòduls perquè sigui més senzill d'anar seguint. Per exemple, imaginem-nos que tenim, volem resoldre aquesta fórmula d'aquí, n sobre r es calcula calculant 3 factorials. Per tant, si en un codi afegim els 3 càlculs de tot el factorial, es faria molt pesat. En canvi, si creem una funció factorial, cada vegada que necessitem aquesta funció, fem la crida i ja es fa menys pesat. A més, això ens permet una independència del mòdul que hem separat, de manera que si hem de fer canvis, només afecten al mòdul i no afecten a la resta del programa. A més, si fem que faci una funció pròpia, d'acord, una tasca concreta, aleshores només farà falta que sapiguem què és el que fa i com interactua amb ella, de manera que no necessitarem saber exactament com funciona per dins. Per tant, el disseny modular ens permet fer una abstracció, però l'abstracció, com ja vam explicar, el que fa és oblidar-nos dels detalls d'un problema per poder-lo generalitzar, d'acord? I aquesta abstracció, en el cas de la programació, es pot fer a dos nivells. Per una banda, l'abstracció funcional, és a dir, podem crear funcions com hem vist fins ara, i oblidar-nos de com està implementada per dins. Creem la funció, però, per exemple, aquesta funció la podem donar a algú altre d'un altre codi. Per tant, en aquest cas, l'altre no necessita saber com funciona per dins, només necessita saber què fa i com s'utilitza, és a dir, com es comunica. Després hi ha una altra abstracció, que és la de dades. En aquest cas, només necessitem saber aquestes dades, què representen, és a dir, quin conjunt de valors utilitzen i com s'utilitzen, és a dir, quines operacions es poden fer sobre aquestes dades. Però no ens fixem en la representació interna que hi pot haver a dins de les dades o com estan implementades les operacions, que s'assemblaria a aquestes funcions. Per exemple, imaginem-nos que volem gestionar un aeroport. Tenim moltíssimes dades al voltant d'un aeroport. Anem a fer-ne algunes de molt faciletes. Per exemple, el codi d'una maleta, el pes d'una maleta, el volum d'un equipatge en general, el localitzador d'una reserva, la data, el preu. Si pensem en passatgers, les dades personals dels passatgers, la companyia aèria, el codi de vol, etc. Tot això ens permet pensar en que podríem agrupar-les de manera que formin objectes. Si mirem aquesta foto no hi ha gaire informació, però, per exemple, aquí tenim una maleta. Per tant, aquest objecte maleta podria contenir tota la informació respectiva a una maleta. En aquest exemple només hem posat codi, pes, i podríem pensar en volum d'una maleta o de tot un equipatge. D'acord. També en persones, per exemple, els passatgers, doncs podríem tenir tota la informació relativa als passatgers. O fins i tot les portes d'embarcament podríem tenir la informació relativa a les portes, a quina terminal estan, quin és el seu número, etc. D'acord? Per tant, tot allò que pensem que pot ser un objecte tangible, podem agrupar aquelles dades que formen aquest objecte de manera que creem un objecte genèric, diguem-ne. Per tant, aquí canviem el paradigma. És a dir, passem de programació orientada a procediments, que és el que hem fet fins ara, pensant en les funcions que volem que es facin, a programació orientada a objectes. Ara ens pensem directament sobre els objectes. I llavors, sobre aquests objectes, pensem quina informació té i quines operacions poden fer aquests objectes. Però sempre ens centrem, és a dir, el primer que analitzem és l'objecte, mentre que abans el primer que analitzàvem era què volíem fer. Per exemple, doncs hem dit, amb la maleta tenim diferents dades: el codi, el pes, el volum, sobre la reserva, el localitzador, la data, el preu, el número de bitllets, etc. D'acord? Però també aquests objectes poden tenir comportaments propis de l'objecte. Per exemple, doncs una persona camina, parla, seu, també pot embarcar. O la maleta se li pot associar un cost. Un cost és una funció que dependrà del pes, segurament. Per tant, és una funció, és un comportament també, que es li pot dir. Per tant,
podem agrupar dades i operacions i crear aquells objectes que parlàvem, però he dit parlar d'objectes genèrics. Un objecte genèric li direm classe. És a dir, una classe, la definició diu que és una construcció que agrupa conjunt de dades amb les seves operacions que manipulen aquestes dades. Per exemple, doncs, si pensem en una persona, tindríem els diferents atributs de la persona, com pot ser el NIF, el nom, l'edat, el telèfon, el pes, l'alçada, i després tenim totes aquelles operacions, funcions, mètodes que es poden manipulen les dades d'aquesta persona. Per exemple, doncs, camina, parla, seu, embarca, fa anys, d'acord? És a dir, totes aquelles funcions que tinguin alguna cosa a veure amb les dades que té. Per exemple, l'aniversari queda molt clar que és amb l'edat. Embarcar, en aquest cas, queda com més raro. Però el caminar, doncs, vindria determinat per la posició en la que està, d'acord? És a dir, totes aquelles dades que es puguin fer intrínseques d'aquella persona amb totes les funcions que puguin atribuir-se o manipular aquestes dades. Quan nosaltres tenim una classe i li donem valors concrets a aquella classe, aleshores parlem d'objecte. És a dir, seguint l'exemple de persona, podem parlar de que una persona té diferents atributs, el NIF, el nom, l'edat, etc., diferents mètodes, però llavors podem crear una instància particular. Cadascun de vosaltres, o jo, seríem un objecte concret de la classe persona, perquè tindríem el nostre propi NIF, el nostre propi nom, la nostra pròpia edat, el telèfon, el pes i l'alçada. És a dir, en el moment en què aquestes variables de la classe prenen un valor concret, és quan li diem que estem parlant d'un objecte. Fixeu-vos en aquesta abstracció, és a dir, parlàvem de quan jo vull identificar objectes, faig l'abstracció de, vale, què tenen en comú aquests objectes, que és el mateix, és a dir, la persona A, la persona B, la persona C, què té en comú, i li posem nom, NIF, té un nom, té una edat, té un telèfon, i això és el que li diem classe. I després, quan li posem valor concret, és quan tornem, diguem-ne, a l'objecte concret. Un altre exemple diferent. Pensem en la classe bicicleta. Quins atributs pot tenir una classe bicicleta? Per exemple, el color, la mida de la llanta, a quina marxa està posada, si té marxes, és clar, a quina velocitat està anant, i per tant, quins mètodes podem pensar que pot tenir la classe bicicleta? Doncs avançar, canviar la marxa, frenar, d'acord? Això seria genèric per qualsevol bicicleta, vale, la marxa si té marxes, però el color, la mida de la llanta, la velocitat, també pot ser zero, però té una velocitat, és un atribut. I la meva bicicleta, és a dir, una bicicleta concreta, d'acord? Aquí estem parlant d'aquest objecte bicicleta. És de color negre, la mida de la llanta posem que és 20, i ara està parada, per tant, a velocitat 0, i en aquest cas, com que no té marxes, doncs li podem posar un 0, també. Fixeu-vos que els mètodes, avançar, canviar de marxa i frenar, segueixen sent vigents per a aquesta bicicleta. És a dir, són genèrics perquè el que fan és manipular les dades, els atributs que venen de la classe. I en el cas d'un cercle, quins atributs pot tenir un cercle? I quins mètodes pot tenir una classe cercle? Per exemple, el radi. I a partir del radi podem calcular àrea, perímetre, podem dilatar o encongir, és a dir, si el canviar la longitud del radi, si l'augmentem, dilatarem, si és negatiu, encongirem. Per tant, el mètode o la funció dilatar es pot quedar així, com a nom. Ara, aquests dos cercles són dos objectes diferents de la mateixa classe, és a dir, tots dos són cercles, però aquest té radi 2,1 centímetres i aquest té radi 1 centímetre. És a dir, tenim la classe cercle
i l'objecte cercle 1, l'objecte cercle 2. És a dir, aquí ja li podríem posar un nom, cercle 1, cercle 2. Soc molt original. Cadascun d'ells té els mateixos mètodes, és a dir, tots dos tenen un radi i, per tant, tots dos li podem calcular l'àrea, el perímetre, podem fer la dilatació, d'acord? L'únic que ens canviarà és el valor final quan fem aquesta funció, perquè el radi té un valor diferent. Ara podríem dilatar aquest cap a aquest, és a dir, aquest el podríem multiplicar per 2,1, aquest radi, i que es converteixi com aquest, però seguiran sent dos cercles diferents. D'acord? En aquest últim cas, el cas de la classe llibre, per exemple. Quins atributs pot tenir una classe llibre? I quins mètodes pot tenir una classe llibre? Per exemple, doncs li podem posar un ISBN, li podem posar un títol, li podem posar autoria, el nombre de pàgines que té, el número d'exemplars, si és que n'hi ha més d'un en una biblioteca, per exemple. I com a mètodes, doncs podem també, en aquest cas, fer un canvi que se li podria afegir, si està en préstec o no està en préstec, pensant en una biblioteca, i per tant, com a mètode, podríem dir deixar en préstec o retornar el préstec. O saber si està en préstec. També podríem fer un canvi aquí i ja està. Fixeu-vos que en aquest cas són funcions, mètodes propis del llibre. D'acord? No podem canviar el títol, no té massa sentit. D'acord? Nombre de pàgines, en aquest cas no. Però aquest del préstec sí que seria un mètode que es podria complir per qualsevol llibre que estigués en una biblioteca. I fins aquí aquesta introducció. Moltes gràcies.